Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Noves inversions de fons Next Generation per a la platja de la Uir i el fons marí. Gandia recupera l'oficina de mediació gràcies a una subvenció de la Conselleria. La platja de Gandia ja gaudeix de la seua falla borgiana. Gandia comptarà amb una nova zona d'estacionament a la platja de la Uir, allunyada del cordó dunar. Es tracta d'habilitar aquest espai amb una distància de seguretat respecte a les dunes, per a mitigar així el seu impacte i permetre la conservació i protecció del cordó dunar. S'intervendrà en una superfície estimada de 7.000 metres quadrats, amb capacitat per a 160 places de vehicles de motor, 30 places per a motocicletes i 25 places per a bicis. Este és un dels diversos projectes que es preveu executar gràcies a l'arribada del nou paquet d'ajudes dels fons Next Generation de la Unió Europea, que en este cas procediran a través dels denominats projectes de sostenibilitat turística en destí i que pel que fa a Gandia ascendeix a uns 2 milions d'euros. Sens dubte, la posada en valor de la joia mediambiental que suposa la platja de la Uir vindrà de la mà de projectes com este i d'uns altres més integrats també en les ajudes Next Generation. D'esta forma es preveu un ambiciós pla de restauració de fons marins a través de la replantació d'espècies denominades fanerògames. En definitiva, consisteix a restaurar una hectàrea de fons marí amb una plantació de posidònia i una altra amb cimodocea, enfront de la platja de la Uir. La zona de plantació correspondrà a una franja de 1.000 metres situada entre 12 i 13 metres de profunditat que presenta mata morta de posidònia oceànica, en el límit del que actualment és una formació d'escull d'algues calcàries que és coneguda a Gandia com la vinyeta. Ambdues actuacions es realitzaran de la mà del campus de Gandia. Dins dels 2 milions d'euros que Gandia invertirà, es dirigiran també a la mitigació dels efectes del canvi climàtic, intervenint també en la façana marítima a través de l'ampliació de zones enjardinades. A partir del pròxim dilluns, Gandia tornarà a comptar amb un servei de mediació gratuït perquè els veïns resolguin els seus conflictes sense necessitat d'arribar als tribunals. MediaProp, que així es diu aquest nou servei, ha sigut subvencionat per la Conselleria i serà gestionat per l'Associació de Mediadors Invalència Mediació. Una veïna que tendeix la roba massa mullada i molesta la del pis de baix, un ciutadà que es queixa de com li han atès en el centre de salut o un matrimoni en separació que no es posa d'acord amb la custòdia dels fills. Són situacions habituals que per a resoldre-les a vegades acaben en farragosos i llargs processos judicials. Doncs bé, a partir del dilluns Gandia comptarà amb un nou servei de mediació gratuït perquè la ciutadania puga resoldre aquest tipus de conflictes sense necessitat d'acudir a la justícia. El procés és voluntari, ràpid i confidencial. Com sabés, per això la mediació se converteix en una bona fonamental per a reconduir aquelles situacions que tinguem de problemes i que al final acaben en una via judicial. Per tant, perquè abans que això puga passar, per tant, els veïns i les veïnes de Gandia podran acudir a aquest servei. Aquesta nova oficina, que estarà oberta dilluns i dimecres de 10 a 13 hores i de 16:30 a 19:30 hores en el carrer Delicà de Gandia, serà gestionada gràcies a una subvenció de la Conselleria per l'associació IPMED, amb àmplia experiència en el sector. Com comentava la seva presidenta, Amparo Peris, parlant, s'entén la gent i amb aquest servei, en una sola sessió, es poden resoldre conflictes que per via judicial pueden portar AINS. Es una ventaja porque en una sola sesión podemos arreglar un conflicto que en un juzgado puede estar años enquistado, con lo que conlleva de la confrontación entre las partes, y que si hay unas relaciones personales o de negocio se rompen para siempre, y eso mediante una mediación podemos conservar esas relaciones.
Gandia afronta el Pont del Pilar amb una previsió d'ocupació turística del 86% i activitats falleres a la platja. De fet, este mateix matí s'ha realitzat ja una primera visita a la Falla Borgiana 2023, que s'ha plantat a la platja de Gandia en el passeig marítim Netú, travessia amb el carrer Galícia. Una visita en la qual està present la titular de Turisme de Gandia, Balbina Cendra, a més de l'artista fallera encarregat de plantar el monument d'enguany, Pere Baenas, reconegut per la seva trajectòria fallera, així com el regidor de Falles, Adrián Vila, i el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Cendra ha indicat que aquesta activitat té com a objectiu continuar incentivant la desestacionalització de la platja i atraure els visitants que tenim ara sí perquè puguen tornar al mes de març i que sàpiguen ja com són les nostres falles. La Falla Borgiana la tenim així per dues coses diferents. Una, perquè és este pont i perquè volem atraure al públic que tenim ara així i que puga tornar en març i sàpiga com són les nostres festes, donar-les a conèixer. I dos, celebrar que ja som una festa d'interès turístic nacional, que les nostres falles ja estan ahí, malgrat que ja sabíem que eren unes falles d'interès, ara ens ho diu el Ministeri. Així que no puc res més que celebrar el que aquesta falla estiga plantada i també convidar a la gent a que vinga amb nosaltres a fer les visites guiades, a espassar carrers, a la cremà i a la mascleta nocturna. Tindrem molta animació i el divendres 13 va ser un dia de falles i de festa. Pel que fa a l'artista faller Pere Baenas, ha definit la falla, que ja es pot veure en el passeig, com una alegoria de la ciutat de Gandia i ha recalcat que este monument vol realçar la importància de la ciutat i de la família Borja, incloent el bou borgià en la part alta del monument faller i que és el símbol d'esta família. El significat de la falla és el tema és borxà i he volgut realçar un poc la importància de la ciutat en quant a la història que ha tingut en esta família d'Esborxà, on va tindre dos papes com Calixte III i Alejandro VI. I bueno, la veritat és que és una alegoria a lo que és a la importància de la ciutat de Gandia. I d'alguna manera, aquesta acció, que va néixer fa 3 anys d'una manera espontània, d'una manera que no sabien que anava a tindre aquesta continuïtat, el que pretén és posar en valor les falles en un moment en el que no estem en falles, que és en el mes d'octubre. I el que pretenem no és que la gent vinga a octubre a veure una falla, el que pretenem és que els visitants que estiguen així, la gent que té una segona residència en la platja de Gandia, comprovi in situ el que és una cremà, una mascletà, la música, el foc, la pirotècnia. Pel que fa al programa de la Falla Borgiana 2023, s'inclou una visita guiada pel monument durant estos dies, però el dia gran serà el divendres 13, amb l'organització d'un concert a les 18 hores a càrrec del grup La Diferència. A les 20 hores es preveu una cercavila amb banda de música, a les 21 hores mascletà nocturna i ja a les 21:30 hores la cremà del monument faller. El proper diumenge 15 d'octubre, Gandia celebra l'Arrancant Zero, una de les més de 100 carreres i marxes celebrades en tot el territori valencià, amb l'objectiu de recaptar fons destinats a la investigació sobre el càncer. Les persones que participen a Gandia podran triar entre dues opcions, la carrera de 7 quilòmetres o una marxa de 5. Tot i que la prova arrencarà a les 11 hores, des de primera hora del matí, la plaça del Prado comptarà amb animació musical i diversos estands atesos pel voluntariat. La meta també se situarà en la mateixa plaça del Prado, un escenari ja habitual en esta gran festa solidària. Des de Telesafor, la setmana que ve els oferirem un reportatge especial de l'Arrancant Zero. Estiguen atents els pròxims dies per a conèixer més detalls sobre l'emissió d'esta important cita amb la solidaritat i l'esport. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Els jugadors del primer equip de l'Units pel Bàsquet Gandia amb el cos tècnic i la directiva han visitat les instal·lacions de Proinvenia al polígon industrial d'Almoines. La firma, dedicada a la maquinària, eines i serveis per a la construcció, és una temporada més el principal patrocinador del primer equip i, a més, aquesta campanya és la segona consecutiva que confia en el conjunt gandià. Els jugadors van estar acompanyats per l'entrenador Alejandro Mesa, tot el cos tècnic, encapçalat també per Manu Herrera i també part de la junta directiva amb la presidenta del club, Mònica Nogueroles, al capdavant, entre
entre altres convidats. El gerent de Primbeni, Andrés Ferrer, en nom de la plantilla de treballadors de l'empresa, va aprofitar també per desitjar-los sort aquesta temporada i va desitjar també que per fi puga ser l'any de l'anhelat ascens a la Lliga Le Plata. L'esdeveniment també es va servir un vi d'honor per tancar una vesprada distesa amb bon rotllo entre jugadors i el patrocinador principal per a tots a una buscar el gran objectiu de la 2023-2024. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Pero tú no trabajabas en eso, ¿no? Pot parecer poca cosa, pero los nuestros 67.000 clientes invertissen cada año en obra social para que dones como Ana puguen seguir amb la seva vida laboral como la havien planejat. Sembla poc, pero tiene un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.